que igual si tenim a mà, i que jugueu junts, i que el raig no us perdrà. No, no. Elgia. Gòtics! Ei, eh? Central, tothom als camps. Jan. Només als jugadors que tenen que jugar. I tant, una passeta enrere. Si el Biel fa pesar una bola, no vull, no us vull parats. Esperen que vingui la bola. Aneu a buscar-la. Ara, sentiu? Aneu a buscar-la. Esteu agafant la bola ja amb velocitat. Sí? Amb vosaltres amb velocitat, jo t'ho conec amb velocitat d'espera, ningú? Ja hem de venir amb velocitat. Abans d'agafar la bola ja tenen velocitat, tio. Víctor! Vinga, eh? Mirant ja de cara. Mirant ja de cara. Vinga, Eric, eh? Martín. Quan t'ha de pitir a l'altre camp, els dos a la vegada. Comencem. Mèrica, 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 mèrica. Vinga, vinga, vinga. Fuera. Toma. Muy bien. Mírate, ahí Víctor. Venga, vale, separaros, separaros. Víctor, Víctor, más allá, más arriba. Luis, apala. Ya, mira la pelota. A ver, rápida, rápida, rápida. Nuestra. Aquí, perdona. Eh?
Álvaro, Álvaro, Álvaro. Luis, vas a placar. ¡Pucha, Luis! ¡Venga, Luis, ve! ¡Pucha, Manu! ¡Abajo, Martín! ¡Venga, Emilia! ¡Venga, venga, venga! ¡Volve, Conrad! ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! ¡Venga, Luis! Es un minuto y me toca el Venga.